Hola, fins ara hem parlat de l'interessant que és la integració emocional a l'hora de tractar emocions, per integrar aquest dolor emocional que sentim. Quin dolor? Bé, definim el dolor com qualsevol cosa que et tregui del teu centre, de la teva pau. Qualsevol cosa que et preocupa, que et causa malestar, ja sigui una molèstia, com pot ser una cosa més sèria, que et porti a una depressió o qualsevol cosa així. Per tot, la integració emocional és una gran eina. Però què seria això d'integrar? Bé, les emocions ja són dins nostre. El que passa és que en les circumstàncies de la vida, quan hi ha un succés, aquest succés detona alguna emoció en concret. Ja pot ser alegria, com tristesa, com qualsevol altra. Llavors aquesta emoció detonada és molt més intensa que la resta i la podem percebre, la podem sentir, però quan és molt elevada també ens causa malestar. Llavors el que fem a l'integrar-la és treballar aquesta emoció que està descontrolada, anar a l'arrel, trobar què és el que està malament, què és el que podem treballar, de manera que aquesta emoció s'integra, és a dir, es modula al nivell de les altres. Ja no tens una gran tristesa, sinó que la tristesa s'ha regulat i fins i tot pot arribar a desaparèixer en el sentit de que ja no la sents, no és que desaparegui del tot, perquè, com dic, les emocions són dins nostre, però es modula, s'integra. Per més que ho veiem amb un exemple. Anem a posar-nos còmodes, esquena recta, ben assentats. Tanquem els ulls i fem una respiració profunda. Ara recorda l'última vegada que et vas enfadar. Algun moment d'ira, de crits. Si pot ser recent, millor. Pot ser algun moment en el que se't va creuar un cotxe o algun problema amb algun company de feina que no és prou eficaç o problemes familiars, discussions amb el teu pare, amb els teus fills, amb germans, amb la família. Ho tens? Molt bé. Respira i recorda aquesta situació. Ja sé que és desagradable, però anem-la a treballar. Recorda aquest enuig, aquest cop d'ira. I observa el teu sistema nerviós. Com s'activa, com es carrega d'energia. Fins i tot pot ser que apretis els punys o les dents. I observa com aquesta energia vol sortir de tu, es vol tirar a sobre d'algú, com si volguessis llançar-li pel cap. I observa com n'és de cansat estar en aquest estat, superactivat. Molt bé. Observa aquesta ira, observa com va sorgir. I en aquest moment que va sorgir, busca una decepció. El moment en el que et vas enfadar, en el que vas tenir aquest cop d'ira, aquest enuig, hi havia una decepció. Busca-la. Què et va decepcionar?
Si va ser un cotxe que es va saltar un stop, com pot ser que hi hagi algú que condueixi tan malament? Quina decepció. Si és un company de feina que no és eficaç i et fa treballar de més a tu, quina decepció. Jo ho faria millor. Si esteu decidint alguna cosa en una reunió i la decisió no és la que tu volies, t'enfades perquè t'has decepcionat. No volies que aquest projecte anés cap aquí. Quina decepció. Respira i busca la teva decepció. I ara quan la trobis, observa aquesta correlació. Hi ha una decepció i m'enfado. I observa com aquest enuig ha perdut força. Ja no és tan intens com al començament. Inclús podria enfilar una mica més prim i observa en aquesta decepció si hi ha una sensació de sentir-te abandonat, no tingut en compte. Separat. O potser és més aviat una sensació de rebuig, de que t'han apartat. No només no t'han tingut en compte, sinó que t'han apartat. No t'han tingut en compte, no t'han avisat, no t'han trucat, no t'han dit. O potser la sensació és de culpa. Això ho hauria pogut evitar. Hauria d'haver estat més atent. Si no hagués fet tal cosa, podria haver fet tal altra. Repassa. Sensació d'abandonament, de ser rebutjat o de culpa. O poden ser vàries de les tres. I observa. Observa això que has trobat. Respira. I com que això només és un exemple, no hi dedicarem més temps, però imagina cares somrients, alegria, felicitat. Canviem el xip, ara sentim alegria. Imagina aquestes cares somrients de color groc. I imagina que totes les cèl·lules del teu cos es transformen en aquestes cares somrients. Alegria, felicitat. I deixa que aquesta alegria envaeixi tot el teu cos. Alegria, felicitat. I posa un somriure a la teva cara.
No importa si en tens ganes o no, tu posa un somriure a la teva cara. Alegria, felicitat, cara somrient, tot el teu cos sent alegria. Clar que sí, alegria, felicitat. I a poc tornes a obrir els ulls. Una respiració profunda. Tornem cap aquí. Molt bé. Quan dissolem malestar, en certa manera creem com una buidor. I llavors aquesta buidor l'omplim d'alegria. Aprofitem per sentir aquesta alegria. De manera que aquesta buidor l'ocupem amb l'alegria, perquè la tristesa ho tingui més difícil per tornar-se a expandir. Sí? Molt bé. Observeu si hi ha diferència de com sentíeu l'enuig abans a com el sentíeu ara. És molt menor, oi? Molt bé. Moltes gràcies, jo soc Ditxa Prema, ens veiem aviat.